us fan ràbia? Què us fa? Trau la ràbia aquella que de vegades no podem controlar. A veure, Pol, què et fa tu, ràbia? Com la meva germaneta ve desperta com si dormim. I això et fa enfadar una mica i et fa sentir ràbia. I a tu, Alma, a veure. Quan jo estic jugant i el meu germà me ve a interrompre quan estic jugant molt bé. Llavors potser et destrossa el que estàs fent o et molesta. Alma, com ho podem solucionar? A veure, qui té una solució? A veure, Antonio, tu com ho pots solucionar? Parlant. Vale. I a qui parles? A la teva mare? I funcioneu? Jo li els hi vaig a dir als pares. I si pare, doncs jo també paro. I si no pare, jo me tanco a l'habitació. Tu tanques a l'habitació. I allà què fas? Te tranquil·litzes? Et funciona? Va bé això? Sí. O sigui que de vegades va bé estar una mica sol, no? Quan tenim aquesta ràbia que no sabem controlar. Quan m'enfado, pego unes... Tanco la porta superfort que la puc trencar i ja està. Me vaig al llit, me tranquil·litzo. I te tranquil·litzes a la nit. O sigui que hem d'evitar, a vegades la ràbia ens fa fer coses que després no ens agraden, que no, Dani? I ara una altra pregunta, i els pares? S'enfaden amb vosaltres? Sí. També s'enradien molt.